bèstia que comentàvem, sempre és la receptora d'aquest joc directe, és capesa que té la banda, perquè l'extrem normalment era Mariona, no?, i tendia a anar cap a dins, i llavors ella Reis, portera, que per mi és molt sòlida, que para, aquí ho hem pogut veure amb Aitana. Treu el corna Lique Martens, pilota solta, intentava remar a Tenerife, però ràpidament se pilota, però en aquest cas encara l'alenteix més, no? El ritme sí, sempre és més complicat jugar amb una... Sí, sorprèn que es vegi ja Clàudia Pina fent exercicis, potser alguna jugadora que té problemes físics i que Jonathan Giraldi es vegi obligat a moure la banqueta ben aviat, només s'han jugat 8 minuts, quan... i així ha pogut resoldre la situació, penja la pilota a l'àrea, rebutja la defensa del Barça, atenció, que ara és Engen, que se'n va per velocitat, no era Martens... I a partir d'aquí el Barça intenta donar-hi calma, però estan apretant bé, que bé que ha sortit ara Patri, d'aquesta acció. Molt bé, canvi d'orientació cap a la banda dreta, la puc controlar molt bé. Molta arribada, i ella doncs participant entre línies i fent una mica el que acostuma a fer Mariona des d'aquesta banda esquerra. És perquè el Barça pogués moure millor, més comoditat la pilota. Potser una altra solució. Com dèiem, el carril per Leila. De seguida reben la pressió. Aquí veiem Patri com està rebent la pressió i l'ajuda ja que arribava de Jacina Blum. Ara ha pogut ensortir-se a la fórmula de jugada al Barça. Sí, i a més llegia aquesta setmana una entrevista que ho podem veure com trepitja i marxa. Espectacular. Obrint més el camp. I aquí la tenen ara controlant precisament a Patri i Harrock. Intentava Leila, recupera... El Granadilla, ara és Leila qui ha tornat a recuperar aquesta pilota, ha pogut connectar. És altra vegada Cristina Martín Prieto, que ara juga i se la veu en banda dreta a l'inici. D'esquenes, temporitza molt bé, si l'equip està estirat doncs és una jugadora que et dona temps a poder apropar-te, i el Barça doncs que manté, veiem aquesta pressió alta, Sandra Hernández reclama l'equip que pugi amunt, ho veiem, com lo difícil que és, però a partir d'aquí sí que crec que el Barça ja se sent més còmode si pot sortir d'aquesta pressió. Ha de fer María José Pérez, però bé, en defensa el Barça, però de fet... Tenerife no busca el control de la pilota, sinó intentant-se de la pilotada que ha rebut a les costelles. Atenció, que el Barça insisteix, és Leila Wahabi, i el que no ha aconseguit, Rolf. És la segona línia, aquí veiem la jugada repetida, és Patri, bona passada cap a Leila Wahabi. La centrada... Sí que és cert que ha estat molt atent en aquesta segona jugada, sobretot Patri, per caçar aquesta pilota, poder posar... Sí, de fet, veiem que porta un venatge a nivell del bessó. Aquí la veiem a la part super centrada... Molt atenta, demanda Pisco. I vegin altra vegada la pressió del Tenerife, insistent, ara surt bé, trencant aquesta línia de pressió. Patrick Jarro arribarà a Rolfo. Està ja gairebé a l'interior de l'àrea, ha optat per assistir a Lique Martens i la rematada de Graham Hansen, que ha aprofitat aquesta segona jugada. Juguen de pivot i avui les tens les dues al camp, que són Patri i Engen. Per tant, jo crec que Aitana en aquests moments era la jugadora que havia, no? Com aquí avançant en aquest cas Patri, no Aitana, però bé, crec que Pina també estarà a part davant d'Engen i Patri. Sí, aquí la veiem ja situada d'interior. Ara sembla que la posició de Martens és més centrada, que sens dubte els hi donarà doncs més calma, ara veiem. Acaba la passada en profunditat cap a Leila Wahabi, talla la defensa, recupera Patri. Patri cap a Leila, bona jugada ara. Enganxades a línia de calç, ha trepitjat molt bé la pilota, centrada en cama dreta. És a dir, les dues centrals avui han de tenir moltíssima comunicació per poder fer aquestes vigilants. Ha pogut combinar Leila Wahabi, recuperat altra vegada la pilota. Jana Fernández, atenció a la velocitat de Rolfo, arribarà aquesta pilota al límit. Totes dues baixa per Covid avui, però dues de les tres finalistes, l'altra és Samantha Kerr, la jugadora australiana del Chelsea. De manera contundent, clara, davant del millor equip. Doncs això que volen, de sentir-se més còmode, de no deixar el Tenerife poder avançar. Joan en curt cap a Leila Wahabi, i és que el Barça, Mireia, parlem ara... I una primera part, Mireia, que el Barça ha hagut de treballar de valent per arribar amb aquest còmode avantatge al final dels primers 45 minuts. Sí, totalment d'acord, Veiem aquí Paula Hernández com marxa molt bé. Això encara no s'ha acabat. No l'ha vist, no ha pogut connectar amb ella. El Barça que torna a començar la jugada des del darrere. És Patri connectant cap a Sandra Hernández. Recupera el Barça. Atenció, s'incorpora Rolfo. La rematada en cap esquerra i el tercer.
La Lliga està aprovada i publicada al Boletí Oficial de l'Estat, que és reconeguda. Les condicions amb les que juguen les jugadores cada vegada són, bueno, són les que són, com veiem en aquest camp, i així és molt complicat de punt. Ha estat Jana qui ha tocat la pilota, recupera el Tenerife, puntada molt. Recupera de nou, Barça buscava la profunditat de Rolfo. Com a màximes golejadores del Barça a la Lliga, i aquí has d'afegir dos gols més que ha marcat a la Lliga de Campions. Per tant, porta 13 gols la... Pilota dividida, intentava recuperar la pilota en Guessant, finalment fent a diagonal, rep la presència de Mel. De punta, i crec que és una molt bona notícia pel Barça, que vagi recuperant efectius, té una infermeria plena. Atenció, la rematada del sisè. Ha estat Patri. Gols per partit, els que porta el Barça aquesta temporada. Aquí veiem el límit de... Estava a l'interior de l'àrea i la rematada en cama dreta, inapel·lable. No ha pogut fer, no ha pogut fer absolutament res amb la potència del rival i fer-ho amb èxit. I crec que, com deies, Eva... Intentava arribar a aquesta pilota, finalment rebutjar la defensa, construeix el Barça. 37 o 17 d'anys, perquè déu-n'hi-do el treball de la jugadora. Treu la pilota al Barça. I possiblement, Coc, no... 6 targetes en 16 partits. I la setena l'hagi vist la banqueta. Sí, a vegades... No hem acabat de veure, eh? Jo crec que ha sigut Jordan Gilades perquè... Quan recupera el Barça, és Patri, intentava filtrar aquesta passada cap a l'assistent d'aquella banda. Jugant, intentant... I que cal recordar que és un camp molt difícil i on el Barça acaba i de moment va guanyant 0-6 en el marcador, eh? Un equip que costa molt sumar punts quan vens a jugar aquí. Atenció, Xoala, atenció, Xoala, que posa la directa! Arribarà! I gol! No podia tornar de millor manera. Empata també amb l'Ike Martens. Tres jugadores comparteixen que està empatat a punts amb l'Atlètic de Madrid, que està en posició de Champions. La resta d'equips demà recordin, nova cita a les 12 del migdia, Canal...